Una vintena de gossos desfilen davant de centenars de curiosos en una de les últimes propostes de la Fira Gost. L'activitat, organitzada per una perruqueria canina local, ha convidat a tothom que volgués a participar-se mostrant les excel·lències de la seva mascota. No és un concurs professional, però sí una oportunitat per demostrar que es poden fer activitats amb animals amb normalitat. Thank you.